Bona tarda. Un estudi científic assegura que les persones amb molts amics a les xarxes socials, com per exemple Facebook, poden patir narcisisme, característica humana basada en la satisfacció i la complaença excessiva en un mateix, en mostrar-se als altres en desmesura i, per contra, preocupar-se i pensar molt poc en ells. Ho analitzarem aquesta tarda amb el psicòleg Xavier Guix i amb Josep Sandoval repassarem les anècdotes de la seva llarga i dilatada història professional en el seu darrer llibre, Dime con quién vas, les curiositats i els secrets més íntims dels famosos de tot el món i de tota mena. Històries desconegudes de personatges com Ana Obregón, Eugenia Martínez de Irujo, Sara Montiel o Julio Iglesias. I en el temps d'esports parlarem de la nova situació del Barça en el rànquing de la Lliga. Després de moltes setmanes, el Futbol Club Barcelona ha retallat 2 punts al Real Madrid. Amb Sergi Pàmies i Jordi Basté ens demanarem si encara queda Lliga i també patiment per endavant. Tot això i més coses aquí, a 8 al dia.